Fa 17 anys que la Marta Llaurador veu la vida així, a 1 metre del terra, l'alçada d'una cadira de rodes. Una perspectiva que la resta de persones no estem acostumats a tenir. No per això és diferent o especial, simplement és un exemple de superació. Li falten les 2 cames i du una pròtesi al braç dret a causa de la malaltia que pateix des que va néixer, el síndrome polimalformatiu genètic, al qual ha intentat sobreposar-se sempre. Superar la meva capacitat, que en aquest cas la meva discapacitat és portar una vida normal. És a dir, jo no he tingut mai un tracte especial, he anat a una escola amb alumnes normals, vull dir normals, que no tenen cap problema com el meu. No es considera més forta que els altres, però sí que dona importància a les petites coses de cada dia i intenta no obsessionar-se amb tot allò que li és difícil aconseguir. Que no es capfiqui en el que no pot fer, sinó en el que sí que pot fer, perquè són moltes coses les que sí que pots fer. Llavors, deixar de banda les dificultats i mirar el que sí que pots fer, i sobretot això, que oblidar les teves diferències i mirar que ets igual amb la resta. La Marta creu fonamental el paper de la seva família, en especial el seu pare. Ell patia la mateixa malaltia i el considera un exemple de superació i fortalesa on emmirallar-se. Llavors, també com la tinc des de sempre, és una cosa que ja tinc assumida, pràcticament, perquè és part de mi ja, no és algú que m'ha passat de nou. Fa un any que va decidir operar-se per obrir la possibilitat a posar-se 2 pròtesis i arribar a caminar, tot i que és conscient que pot comportar una llarga adaptació. L'única solució és tirar endavant, perquè si no, no crec que sigui una opció que t'hagis de plantejar, crec que és l'única que tens.